Quina és? Quina vols? Una ratlla. Si sale, sale. Passa. Hola, bon dia. L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament d'aquest municipi a la vista dels resultats que es van produir a les eleccions del passat dia 26 de maig de 2019. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que es disposa per la legislació electoral vigent, implica la realització de les següents operacions. Constitució de la mesa d'edat formada pels regidors electes de major i menor edat. Acreditació dels regidors electes davant la mesa d'edat mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona del DNI. Lliurament o promesa del càrrec de regidor i elecció de l'alcalde del Cabernet. Tot seguit, es procedeix a formar la mesa d'edat. Per això, es convida que pugin a l'estrada la senyora Virgínia Borràs Vicente i el senyor Elias Ortega Margalet, assumint la presidència de l'acte de mesa d'edat. Es declara oberta la sessió per a la Constitució de l'Ajuntament de Benifallà. Té la paraula el senyor secretari per anar cridant de forma individualitzada a cada regidor a efecte de acreditar la seva personalitat. Lourdes Doliu Margalef. A la sessió hi ha presents 6 electes d'un total de 7, per la qual cosa existeix majoria absoluta i quòrum suficient per a la celebració de la sessió. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors electes, si existeix algun regidor a qui afecti alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la LEC amb els articles 177 i 178 o una legislació concordant que ho manifesti en aquest moment. Seguidament, atès que no hi ha cap regidor afectat per causa d'incompatibilitat, es procedirà a la formulació del jurament o promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es convida tots els regidors a posar-se drets i se sol·licita que el senyor secretari procedeixi a la lectura de la fórmula legal de jurament o promesa, llegint a continuació, de forma individualitzada, els noms de tots els regidors electes, a efecte que responguin si juro o si ho prometo. Lourdes Doliu Margalef, jureu o prometeu per la vostra consciència i no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb regidora en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Prometo fer imperatiu legal. Seria Folquer Bastran, jureu o prometeu per la vostra consciència
consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, prometo. Antonio Lleida Margaret. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, prometo. Mercè Pedret Ramos. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Prometo, per imperatiu legal, per no tenir més deures sense drets, ni cap dret sense deures, per la fraternitat, llibertat i igualtat del gènere humà, per un compromís amb la democràcia, per un govern de la Generalitat que treballi per a tots per un igual i tingui en compte la pluralitat del nostre país, per la transparència i una bona entesa entre les persones de Benifallet. Elias Ortega Margalef. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Prometo per imperatiu legal i per honor a mon pare. Virgínia Borràs Vicente. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Ho prometo per imperatiu legal, però també prometo treballar per la República Catalana, per això els valors d'equitat, justícia i equilibri territorial, així com la defensa de drets fonamentals i valors i llibertat de tots els ciutadans i ciutadanes del territori de Catalunya. Queda per veure, que m'he emocionat. Queda constituït l'Ajuntament de Benifallet pel fet d'haver concorregut la majoria absoluta dels seus membres electes i haver pres possessió del seu càrrec de regidor. Tal com marca l'hora del dia, en aquest acte es fa lliurament de l'acte de fer així com de l'inventari a situació de 15 de juny de 2019 de la comptabilitat de l'Ajuntament de Benifallet. Es procedirà a l'elecció de l'alcaldessa, per la qual cosa el secretari té la paraula per explicar el procediment d'elecció. L'article 196 de la llei urbana de 5/1985 del 9 de juny del règim electoral general preveu que en la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedeixi a l'elecció de l'alcalde, d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els consellers que encapçalin les seves corresponents llistes. Si algú d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels consellers, és proclamat electe. Si cap d'ells ho té dit a majoria, és proclamat l'alcalde o regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major número de vots populars en el corresponent municipi. En cas d'empat, el resultat del sorteig. L'elecció estarà en alçada. Quins regidors que encapçalen les seves corresponents llistes presenten candidatura? Vots a favor de la senyora del CPD? Queden proclamades la candidatura per Benifallet, la candidatura de Progrés per Benifallet, de la senyora Mercè Pérez Ramos. I ara vots a favor de la senyora Mercè Pérez Ramos. Realitzar l'escrutini, el resultat és el següent. Vots a favor de la senyora Mercè Pérez Ramos, 6. Abstencions cap, pots en blanc i vots nuls tampoc. Queda proclamada alcaldessa de l'Ajuntament de Benifallet la senyora Mercè Pedret, que li prego que es dirigeixi a la mesa. Ella presideix i porta la candidatura de Progrés per Benifallet. Sí, sí, sí.
delego al secretari que procedeixi a la lectura de la fórmula de jurament o promesa d'acatament de la Constitució. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de l'alcaldessa de l'Ajuntament de Benifallet amb lleialtat al rei i respectar i respectar la Constitució i l'Estatut de l'Autonomia de Catalunya? Prometo per imperatiu legal. Pot ocupar vostè la presidència. I ara li faig la cadira de la mare i la cadira, em sembla que també, no? Per favor. Bon dia. Permeteu-me, en primer lloc, agrair-vos a totes i a tots la vostra presència en aquest acte de constitució del nou consistori de l'Ajuntament de Benifallet. Comencem així la 11a legislatura o mandat municipal. Jo voldria fer, ressaltant que fa 40 anys, concretament el 3 d'abril de 1979, es van celebrar les primeres eleccions municipals de la recuperada democràcia. És un fet històric i seria bo fer un parèntesi per remarcar que val la pena una celebració com cal en homenatge a aquests 40 anys. No l'hem pogut fer abans per causa de la mateixa democràcia, que aconsella no fer certs actes en campanya electoral, fet important, i per tant vam decidir aplaçar l'aniversari probablement a festes majors 2019. Tant si teníem l'honor de presidir el consistori, com en tot cas demanar-ho a qui el tingués. Cal recordar sempre d'on venim, per seguir avançant en un món millor. Perquè, com deia la Montserrat Roig, si hi ha un acte d'amor, aquest és la història i la memòria. I ara tanco parèntesi. Som aquí de nou, obrim el que serà el meu darrer mandat com a regidora de l'Ajuntament de Benifallet, i ho faig orgullosa de ser benifalletenca i orgullosa d'estar acompanyada per tots vosaltres. Presidir l'Ajuntament, ser presidenta de la corporació local, ser alcaldessa del poble que tant es néixer, créixer i formar-te com a persona és alhora satisfacció personal i molta responsabilitat. Satisfacció personal per renovar la confiança que el passat 26 de maig ens vau donar molt majoritàriament tot el poble i responsabilitat d'estar a l'alçada d'aquest mandat que ens heu atorgat. Satisfacció de renovar com a dona per primer cop el mandat al capdavant de l'alcaldia de Benifallet. Responsabilitat de donar la talla envers les dones que han sacrificat moments de la seva vida en tenir cura de les famílies. Les famílies que totes juntes formem Benifallet i de les que jo i tots nosaltres hem de vetllar per acomplir el manament que hem rebut, que no és altre que seguir mantenint l'ull despert en la millora de l'economia i el seu finançament, en la bona administració i al mateix temps intentar enriquir les infraestructures del poble, sense deixar de contemplar la solidaritat, la bona germanor, la cohesió social, la bona avinença, el rigor, la tolerància, entre tots els que són part d'aquesta cada cop més petita, però no per això menys important família de benifalletens i benifalletenques. Som una societat que entre moltes variants, una és que ha fet esforços per enviar els seus fills a estudiar fora, perquè prosperin en la vida. Això és bo i saludable. I a la vegada hauria d'esperar un retorn al poble, algun granet de sorra dels coneixements adquirits per aquells que les seves corredisses infantils o de joventut són records dels carrers, de la vora del riu, dels masos, del camp de futbol, de l'anar a fer olives o collir préssecs o taronges, de menjar-se un pastisset, d'anar a fer un vermut al casal, de nedar al riu o a la piscina, d'adentrar-se a les coves,
de pujar a Cardó o a la Creu de Santos, de fer el festival de l'escola de Benifallet, d'anar a veure com surt l'Ullau, de ballar la nostra jota. En definitiva, un retorn, entre cometes, dels fills del poble. És una manera per seguir construint futura Benifallet. És un desig que puc fer jo com a mare, però a la vegada fer extensiu a molta gent del poble. Seria bo trobar un moment a l'any per allò que es diuen un brainstorming, un think tank, una fàbrica d'idees, formada de filles i fills del poble, que es guanyen la vida a fora de Benifallet i ens aporteixen enginy, discerniment, saviesa, de com poder desenvolupar un Benifallet en futur. I qui sap si podria estar la llavor d'una trobada, d'una confluència, d'un simpòsium entre tots els fills i filles de les Terres de l'Ebre, disseminats fora del territori. I estava pensant ara que escrivia aquestes ratlles, però que vaig començar a rumiar, a cirrar, a la salutació de festes de l'any de l'homenatge a les revistes del poble. Potser estaria bé que fos l'aspiració a tindre que en cap programa electoral sortia. Pensem-hi, no costa gaire. Donar les gràcies a tota la població de Benifallet per la gran participació en les urnes. Així s'incentiva la democràcia. Agrair a les 12 persones que m'han acompanyat en la candidatura el seu compromís, el seu caliu, com també a aquelles que sense formar-hi part ens han donat tot el seu recolzament, la seva confiança. També vull felicitar a totes les regidores i regidors que avui han promès el càrrec. Estic completament segura que cada un de nosaltres, des del lloc que ens correspongui, pel mandat dels ciutadans, ens deixarem el millor de nosaltres mateixos, per no defraudar aquest important cabal de confiança. Uns gestionant i desenvolupant un programa de govern i els altres fiscalitzant i controlant aquesta tasca. I ja, anant acabant, voldria fer costum una salutació individual a totes les regidores i regidors, com ja vaig fer ara fa 4 anys. Però som a l'Ajuntament de Benifallet per ajuntar idees, ajuntar somriures i ajuntar treball per un Benifallet més viu. Abans, permeteu-me dir unes paraules a la meva família, al meu germà, a l'Alfonso, a la Carme, al Riqui, però sobretot a la Lia i a la meva filla, que encara que no estan aquí, sé que ells són molt presents. Gràcies. Moltes gràcies per tot el vostre suport, per aguantar els meus silencis, per encoratjar-me a seguir i per disculpar-me que, aparentment, moltes vegades, les circumstàncies us facin creure que no sou la meva prioritat, perquè en el fons sabeu que sí que ho som. I a la Roser, que ja ha deixat de formar part d'aquest consistori. Gràcies per tot. I en aquest tot dic tot. Ja saps on trobar-me. Sempre ho has sabut. Marxes contenta per la feina feta. I no et preocupis, que la resta també es farà. I als regidors, a l'Anna i a la Montse i al Jordi, que també ens deixen, i els vaig dedicar unes paraules en l'últim ple ordinari. Anna, que s'ha disculpat de no estar aquí avui, benvinguda a casa teua. Espero una bona entesa i col·laboració. Al fi i al cap, tots tenim un objectiu comú, que és el bé del nostre poble. Virgínia, aquesta casa que és teua i és de tots, et fa una encaixada saludable en nom meu. El teu suport en el dia d'avui ens esperonarà a treballar millor per Benifallet, tenint la vostra confiança. Lourdes, amb dolcesa el record de la tia Antònia del Dragó, a la teua família, a l'estima del teu pare i a tu, rep un bon acolliment i fes d'aquesta casa nostra un punt de trobada,
de moltes maneres de mirar el món. Antonio, 15 anys movent-te per aquí i només em fa 4 queixales. Siguis ben retrobat. Esperem que ens segueixis fent poesia, al mateix temps que participes per tot arreu i fas manifest les ganes de viure a un grifaret millorable cada dia. Elies, el més jovenet i tarda de tot cert. El demà et saluda. Fes-nos participar del teu entusiasme, de la teva falera, i entre tots aconseguir trobar l'entrellat del futur nodrit i cabalós, pletòric i ufanós, que desitgem per Benifallet. I a la Sílvia, com deies ara fa pocs dies, la nostra amistat ja és a prova de bombes. És dels valors que me'n faig més orgullosa. Tenim una tasca engrescadora al davant i hem de seguir, de continuar emprant esforços per millorar el nostre poble i fer-lo desitjable, apetitós, més enllà de les nostres estimades Terres de l'Ebre. Gràcies a totes i a tots. I ja sabeu la dita, treballem per Benifallet, és el nostre compromís. Els regidors d'un poble som 24 hores al dia representants del veïnat que ens ha elegit. El nostre jornal és un Benifallet amb més progrés, més empenta, més ufanós, més afavorit i pròsper dia a dia. Visca el record dels meus pares i visca Benifallet. Estem convidats a fer un aperitiu al Casa del Patge, no, al Cala Paula. Vale? Moltes gràcies.